Aquest és el problema que tenim a la ciutat. I en el cas que està visquent València, ara aquests xiquets, que sí. El seu valencià sí. Se'ls treu, què pensa vostè sobre bueno, aquesta... Home, el País Valencià és un cas absolutament contrari a Catalunya. A Catalunya hi ha una política d'immersió lingüística, per exemple, l'ensenyament. El 100% de població catalana menor de 30 o 40 anys no pot dir que no coneix el català, que no el sap. En canvi, al País Valencià el procediment és diferent, és d'una doble xarxa escolar. Tu tries. Uh-huh. Llavors, si tu tries la xarxa, diguem-ne, d'ensenyament en valencià, tu acabes la teva escolarització que saps català i castellà igualment. En canvi, si tries l'altra, la que és castellà, segurament sortiràs de la xarxa que hi ha sense saber-ne, sense saber castellà, sense saber català. Uh-huh. I per tant, doncs, es produeix una divisió de la societat. La societat valenciana és un cas de una societat dividida en qualsevol política lingüística que es faci, no? Bueno, ja per canviar una miqueta de tema, sí. Nosaltres estem fent allò, no sé si et sonarà, un projecte solidari, sí. On cada any anem a Esmara, una vegada que és un campament de refugiats d'Argèlia. Sí. I ens agradaria saber si vosaltres, com a partit polític capdavanter, li agradaria promoure alguna activitat solidària en el vostre programa electoral. Bé, és que ja ho fem, ja fem promoció, diguem-ne, d'activitat solidària, no? I precisament m'estàs parlant d'una cosa doncs així que ens toca molt de prop, perquè estem fent moltes coses, diguem-ne, doncs amb la població sahrauí, diguem-ne, que està colindant doncs amb Algèria, no? Amb els camps de refugiats aquells, que és una vergonya internacional que encara existeix, no? De manera així, no? I nosaltres doncs cada any venen aquí doncs molts nens sahrauís de Sant Boi a passar les vacances. Nosaltres doncs amb això doncs estem molt contents que la ciutat sigui tan hospitalària en aquest sentit, no? Després estem promovent activitat solidària doncs amb alguns països de Centroamèrica, que pot millorar molt, però per exemple estem fent projectes de que converteixin entorns naturals a vegades que tenen ells privilegiats, selvàtics o de platges, d'aquelles verges i virginals, doncs amb factors d'atracció turística per a les seves comunitats, que puguin produir doncs riquesa a les seves... I els estem assessorant des del punt de vista d'entorn natural, des d'aquí, perquè puguin ells plantejar-se doncs coses d'aquest tipus d'aprofitament del seu entorn natural com a recurs. Jo us portava un regal. No sé si... Sí. Perquè he pensat que venia aquí, que m'havíeu convidat, doncs us volia regalar una cosa. Us vull regalar una fotografia, perquè la pugueu tenir. És una fotografia que ara just fa 80 anys, el dia 6 d'abril del 1931 es va fer. No? És una fotografia d'un míting que va venir a fer Francesc Macià aquí a Sant Boi. La primera vegada que Francesc Macià venia aquí a Sant Boi. Està envoltat de gent santboiana. Un que va ser posteriorment el primer alcalde republicà de Sant Boi, que era amb Valdiri Déu, després d'un altre que era un carboner, el carboner del poble, no? que va ser el que va proclamar la república des del balcó de l'Ajuntament. Hi ha una cosa molt divertida, que diu que ho va fer amb tanta passió, es va enfilar al balcó de l'Ajuntament el 14 d'abril, no? De 1931, amb tanta emoció de proclamar la república, que ho va dir tan fort, i visca la república, i visca Catalunya, i tal, que la dentadura postissa li va saltar del balcó de l'Ajuntament fins a terra, no? I tota la gent buscant la dentadura postissa per terra, no? O sigui, que tenim una història local, que a vegades doncs, és molt poc coneguda, i llavors doncs, us he portat això perquè ho tingueu, i perquè evidentment, diguem-ne, doncs, assimileu dintre de la vostra educació, doncs, que segur que ho feu ja, aquests aspectes de la història local, que a vegades són anècdotes, a vegades són coses molt, molt, molt petites, no? Però que són molt significatives. La república del 1901 es va proclamar també aquí a Sant Boi fa 80 anys. Fa 80 anys, Nosaltres ens considerem els hereus d'aquesta gent, no? D'una generació valenta, d'una generació, diguem-ne, que estava lligada amb això que dèiem, amb totes les entitats associatives, amb tot l'associacionisme de Sant Boi. Sant Boi era una ciutat, un poble petit en aquella època, però bullia d'activitat social, no? Aquesta gent era la que protagonitzava aquesta activitat social. Per tant, no era gent que venia de fora i venia a fer el discurs de política, no? Era gent que estava tot arreu, no? I que,
i que en aquell moment va sentir la pulsió de política, no? d'intentar canviar les coses, va provocar un 14 d'abril de 1971, és a dir, un canvi de règim i l'adveniment de la República, la possibilitat de que Catalunya pogués tornar a tenir llibertats nacionals que durant tota l'època borbònica no els havia tingut, no? I per tant, a nosaltres ens agrada sentir-nos hereus d'aquesta gent, no? A més, és gent, això, és un carboner proclamant la República, no? Això per nosaltres té una una icona, diguem-ne, no? Per nosaltres és un plantejament de qui som, quina és la nostra identitat política, però també de qui som nosaltres, no? Que nosaltres som gent del poble, diguem-ne, gent molt normal que ens poden trobar pel carrer i que ens poden fumar la bronca a vegades pel carrer de coses que hem fet malament, o a vegades de felicitar-nos per coses que hem fet bé, no? I que donem resposta perquè tenim la clara idea de que la política local és una política de proximitat, de primera persona, no? I hem d'estar allà, no? Per tant, doncs, aquesta fotografia per nosaltres ens agrada molt, no? Francesc Macià com a símbol de la Catalunya, doncs, de la República del 1931, envoltat de santboians i santboianes, bueno, en aquest cas com santboianes, però que no n'hi ha cap, perquè en aquella època, doncs, la política era cosa d'homes, però que van protagonitzar aquell moment i que també van proclamar la República poques hores després de que es fes la plaça Sant Jaume. Es va fer aquí a la plaça de l'Ajuntament amb el fervor que es va fer i deixant la dentadura. Per tant, nosaltres des d'aquí Sant Boi també estem col·laborant i participant d'això. Doncs, bueno, el temps ha acabat. Bueno, ja us he advertit, bueno, que jo m'enrotllava molt, perdoneu. Bueno, i espero que, bueno, esperem que tinguis una bona campanya. Bueno. I, bueno, salut. El que no s'hagi fet en 4 anys ja no es farà més, tampoc, bueno, però vull dir que nosaltres confiem en això, en el que hem fet en aquests 4 anys. Doncs moltes gràcies. A vosaltres. Com us he portat això? De l'escola, són unes guies d'amfibis i d'ocells que hem fet dintre dels espais naturals del Delta. Sabeu que Can Dimoni s'ha integrat dintre dels espais naturals. Doncs aquestes són les guies que s'han fet per identificar, doncs, ocells, amfibis, rèptils, mamífers, i que, perquè la tingueu, si no la teniu, a la biblioteca del centre. Moltes gràcies. A vosaltres. Estem en foto.